Informàtica multimèdia per a quart d'ESO. En aquesta assignatura treballarem el disseny amb Inkscape, en el qual farem infografies, com aquesta que jo del koala, cartells, com el cartell de la Setmana de la Ciència, samarretes, aquí veieu una, lliure d'Ariana Grande, disseny artístics, modelat i animació 3D amb Blender, aquí veieu un far modelat des de zero, per als vostres companys, aquí una animació del mateix far, amb pluja, el far que es mou, un vaixell com que avança, hi ha herba, hi ha moltíssimes coses, aquí el vaixell gira i acaba mirant el far. Aquí tenim una animació de la cara del Dobby, molt senzilleta, veieu que s'estiren les orelles, el front i el nas, i aquí tenim un mico amb textura de vidre i que se li anima una mica en les orelles i les celles, d'acord? Doncs això seria l'assignatura d'informàtica multimèdia, més l'edició d'imatge, vídeo i àudio.